A Canal Taronja volem il·luminar les vostres llars. Estem a punt de finalitzar l'any 2018, pel que és època de fer balanç. Estem a les portes d'encetar un any nou, un 2019 que es preveu ple de canvis. Canvis que podreu seguir a Canal Taronja. Us desitgem molt bones festes i molt bona entrada d'any. Pastorets i turrons i cançons bones.